Aquests fills de no catalans han arrelat en aquesta terra no dels seus avis i arrelaran per sempre, n'absorbeixen la saba i hi deixaran la llavor. L'han d'estimar per força, cal admetre'ls per força. Diuen soc català i se n'omplen la boca. Fa mig segle d'aquests mots i avui dia assoleixen plena vigència. Amb l'assaig als altres catalans, Paco Candel testimonia de manera directa la problemàtica de la forta immigració que va rebre Catalunya als anys 50 i 60. Amb el temps s'ha convertit en un document històric de referència obligada sobre la integració de la immigració a Catalunya. Candel va saber fer la síntesi d'uns problemes que existien referents a la immigració i va aportar la gran solució aquella solució que va consistir en fer tot el que fos possible, però no dir-ho impossible, que Catalunya esdevingués un sol poble, ha marcat profundament la Catalunya que tenim actualment. Al Palau de la Generalitat ha tingut lloc l'acte institucional que representa el tret de sortir del programa d'esdeveniments que commemoren el mig segle de la publicació dels altres catalans, una obra que el propi president de la Generalitat, Artur Mas, ha parafrasejat aquests altres catalans, ben polits ja exteriorment alletats pel país, es veuran cridats a una curiosa tasca, la revaloració de la novíssima Catalunya. I Catalunya s'haurà salvat, deia Paco Candel, un cop més. Aquest és el cartell commemoratiu que homenatja l'escriptor, obra de l'artista Joan Pere Viladecans durant tot un any una tapaïda agenda candeliana amb actes acadèmics, teatrals o també la inauguració d'un monument recordaran la figura i obra d'un català no de naixement, sinó de sentiments, com sempre deia ell mateix.